Què tal? Bon dia. Falten un parell de dies, 48 hores, perquè comença de forma oficial a tardor, però la veritat és que de moment no tenim cap indici, cap canvi en la situació meteorològica a la vista, tot el contrari, continuem amb temperatures fresquetes per la nit, perquè ara estem en una època de l'any que la nit i el dia pràcticament van equiparant-se, duren el mateix, i durant el dia les temperatures encara poden pujar prou, però per la nit és suficientment llarga com perquè les temperatures vagin refrescant una miqueta. Veiem en les imatges del satèl·lit Meteosat com tenim, com a molt, que destacar este front de núvols que s'arrima lentament, s'aproxima des de l'Atlàntic cap a la península Ibèrica, demà donarà les primeres precipitacions a Galícia. A bona part de la península Ibèrica tenim la presència de l'anticicló, també a bona part de la Mediterrània, i com a molt, destacar per algunes pluges intenses a la part de, diguem, més oriental d'Itàlia, a la zona nord d'Itàlia, avui les pluges sí que són consistents i deixen quantitats importants de precipitació. Així hem tingut avui un oratge ben diferent entre el nord i el sud de la Comunitat Valenciana. A primera hora del matí el vent estava completament lliure de núvols a la meitat nord de la comunitat, on encara a l'extrem nord de Castelló hem tingut ratxes de vent de 30, 40, 50 km per hora, sempre predominant la component nord-oest o oest, i en canvi a la meitat sud de la comunitat el cel estava carregat de núvols baixos, de boires a les comarques més centrals, s'han vist també núvols en zones de litoral, d'Alacant, del sud de València, ací a la Safor, i fins i tot mirant cap a l'est, ens comentaven que s'havia vist alguna cortina de precipitació però descarregant sobre la mar. Pel que fa a les temperatures mínimes, si fan o fan els valors dels últims dies, les temperatures més fresquetes, entre 5 i 9 graus al nord i a tot l'interior de Castelló i de València. Temperatures una miqueta més altes al centre interior d'Alacant. 11 graus hem tingut al Pinós, 12 a Villena, 15 al Coll, a les comarques més centrals, també 15 graus a l'Aliana, 12 a Xelva, 18 hem tingut a Canals, 15 a Ontinyent, en punts de la costa de Castelló entre 16 i 17 graus, en punts de la costa nord de València 18 de 9 graus, i acaba al sud, destaquen aixòs 20 graus que hem tingut ací a la Safor, a Tavernes de la Valldigna, 21 a la Marina hem tingut a Benidorm i 20 al Baix Segura hem tingut a Torrevieja. Avui hem començat el dia en presència d'alguns núvols baixos en zones de litoral, els vents són fluixos de llevant, a part una miqueta d'humitat, d'aire més fresquet. Les temperatures mínimes, la més alta ha sigut aixòs 20 graus de Tavernes de la Valldigna o també d'Oliva, de 9 graus ha quedat la mínima a Gandia i a Piles, i entre els 15 i els 18 o de 9 graus també a les poblacions més interiors de la comarca. Hi haurà més el sol, les temperatures podran arribar al centre del dia als 28 i 29 graus, i entre els 26 i els 28 quedaran a la façana litoral. Algun canvi tenim a partir de demà de vespre, però serà poc important. El comentem en un segonet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. Aquests canvis no massa importants arribaran de la mà d'un front que podem veure en l'esquema de la situació meteorològica, com demà començarà a tocar a partir de migdia Galícia, Portugal, punts d'Astúries o del Cantàbric. Tenim l'anticicló situat a les Açores, d'ahir bloqueja el pas de qualsevol canvi important a la Comunitat Valenciana. Apenes tenim línies damunt la Comunitat Valenciana, això vol dir que el temps continuarà molt encalmat i sense apenes vent. I les temperatures no patiran canvis o tendiran a pujar. Vegem el mapa de temperatura a 1.500 metres d'altura per demà dijous al migdia, com eixe embolsament d'aire càlid, l'isoterma dels 15 graus, que encara demà tocarà a la zona dels Pirineus, ahir fins i tot pujaran prou les temperatures. Estos últims dies estava situat al centre de la península, demà es desplaça una miqueta cap a l'est, i això ens fa pensar que les temperatures encara podran pujar una miqueta.
No obstant, demà només cal esperar algun ruixat, alguna pluja en punts de Galícia, del nord de Portugal, també de Castella i Lleó, podrien arribar al País Basc al llarg de la vesprada, i poden tindre també algun ruixat a la part més occidental de les Canàries. A la resta, alternança de núvols i clars, sobretot en les zones de litorals i sol, al centre, al sud-est i a l'est peninsular, amb temperatures que no patiran massa canvis. Així a la Comunitat Valenciana, demà dijous començarem el dia, començarem ja a despedir de forma oficial la tardor amb un dia molt tranquil, de matí presència d'alguns núvols baixos junt a la costa, vents fluixos de xaloc, la mar molt tranquil·la, algunes boirines en les zones més fondes de l'interior de València, interior sud de València o del nord d'Alacant, aniran dissipant-se conforme vaig calfant el sol, i de vesprada tindrem sol, temperatures un poc més altes i, com a molt, la possibilitat de que pugui formar-se alguna tronada al límit entre Terol i Castelló, però possibilitat de tronades de pluges que quedaran molt lluny de la Safor. En principi, les temperatures tenen tendència a pujar, especialment a les zones més centrals, on quedaran entre els 28, 30, fins i tot 31 o 32 graus. En punts de la costa quedaran valors molt pareguts als d'avui i en punts de l'interior podrien també pujar lleugerament. Amb aquestes condicions, el risc d'incendis forestals demà no és massa alt, però tenim un risc mitjà a tota la Comunitat Valenciana i hem de recordar-los el telèfon 112 d'emergències de la Generalitat davant de qualsevol incidència. Sembla que divendres la possibilitat de precipitació serà més important, però demà serà un dia estable, assolellat, amb vents fluixos de xaloc, així a la Safor podran pujar un poc les temperatures mínimes o les màximes, no patiran en definitiva massa canvis, alguns núvols tindrem a primera hora del matí en zones més arrimades a la costa i les temperatures que fins i tot podien arrimar-se o tocar els 30 graus en les poblacions més interiors. Divendres poden tindre alguna tronada, algun ruixat, però repetim, de nou prou lluny de la Safor, afectarien les zones de més al nord de la comunitat, de l'interior i nord de València, la resta d'alternança de mosquit clar, tindrien que tindre alguna sorpresa perquè es poguera formar algun nucli de tempesta en les zones de muntanya del sud de València o del nord d'Alacant que després progressivament poguera afectar la Safor, però això és una possibilitat molt remota, serà molt difícil que acabi produint-se. I el cap de setmana, l'entrada de vents de llevant a partir de divendres deixarà les temperatures més baixes, dissabte no patiran canvis les temperatures, tindrem presència de núvols baixos en començar el dia en zones del litoral del centre i del sud de la comunitat, alguna troneta de vesprada en les zones de muntanya de Castelló, i diumenge temperatures lleugerament més altes i tiranyina de núvols alts al cel que no serà obstacle perquè puguem disfrutar d'un dia de sol i de temperatures molt suaus, fins i tot altes, al centre del dia.